Concejal de Barrio es el proyecto que ya está en marcha, impulsado por el Grupo Socialista del Ayuntamiento de Massanassa. La idea es que cada edil se encargue de visitar una zona concreta del municipio y ejercer de portavoces en el Pleno para transmitir los problemas de los vecinos. El Partido Socialista de Massanassa ha puesto en marcha la figura del concejal de barrio. La intención no es otra que tratar y atender las demandas de los vecinos por igual, independientemente de la zona del municipio. Así lo explica la portavoz socialista en el Ayuntamiento, Clara Quiles. Nosaltres vàrem crear la iniciativa, que li ficarem un nom, era regidor de barri, perquè al final el que volíem era tindre d'alguna forma una relació directa amb el veïnat, no? I d'alguna forma donar-los veu, perquè al final els polítics som els que prenem les decisions, però clar, decidim sobre la vida i sobre el dia a dia de la gent del poble. Aleshores, cal prendre decisions sobre les demandes y las necesitats que el veïnat ens trasllada. La intención de esta propuesta es que cada concejala y concejal del Grupo Socialista se haga cargo personalmente de un barrio diferente de Massanassa. Nosaltres ara mateix som 5 regidors, en el grup municipal socialista som 5, hem dividit el poble en 5 zones, que no són barris reals perquè al final hi ha més barris al poble, però com som 5 ens hem de repartir. Jo com a portaveu al final, i en el seu dia vaig ser la cap de llista, com a portaveu m'ocupe de tot el poble, però després els meus companys tenen cadascú la seva zona, diguem, no? Que al final és el barri on viuen i les zones properes. D'alguna forma ahí el que fas és que coneixes tan bé el teu veïnat que és molt fàcil aquesta relació, ¿no? De esta forma, los vecinos de Massanassa ya pueden informar sobre sus problemas más cercanos, pedir información o hacer propuestas de mejora de sus calles más cercanas. Nosaltres el que volem és traslladar les necessitats i les demandes dels veïns i veïnes. Per tant, en aquest parc on estem ara mateix, que és conegut, és el Parc de l'Alqueria, hem traslladat una demanda fa un temps perquè els veïns es queixaven de que la goma del terra del parc infantil està trencada, està alçada, per tant acumula brutícia y es perillós per als xiquets y xiquetes. De momento, la limpieza y la seguridad están siendo los principales problemas de la mayoría de los vecinos. Con esta iniciativa, Concejal de Barrio, el Partido Socialista pretende así tratar a todos los barrios, calles y plazas por igual y distribuir equitativamente las inversiones, los actos culturales y también la fiesta de Massanassa.